Setembre, últim torn de tarda de la setmana i també últim torn de tarda de l'estiu, perquè demà ja comença la tardor. Avui, on començarem el programa? Doncs ho farem directament al Teatre l'Atlàntida de Vic, on d'aquí poca estona tindrà lloc la segona de les funcions de l'últim espectacle, del nou espectacle de Jordi Galceran, anomenat Fitzroy, quatre dones al límit. Ahir es va fer ja una funció i avui n'hi ha una segona. Són les dues primeres propostes que obren aquesta temporada al Teatre l'Atlàntida. Aquest cap de setmana hi haurà diverses funcions del búnquer amb en Peyu. I el que farem ara és donar pas a en Sergi Vives. Sergi, bona tarda. Estàs aquí al teatre, encara no hi ha gent, però es preveu que hi hagi molta gent avui aquesta segona funció de Fitzroy. Doncs així és. D'aquí una estona, tot això d'aquí s'omplirà, perquè aquesta obra de teatre doncs compta amb les entrades exaurides, i jo el que compto són amb tres de les seves actrius aquí damunt l'escenari de l'Atlàntida. Molt bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Escolta, interpreteu a quatre alpinistes que volen pujar una muntanya a la Patagònia, una muntanya que no l'ha pujat mai cap dona, no? I què passa? A veure. És que ens tirem els traços pel cap. No, és la primera expedició. És la primera expedició de dones que intentaran pujar allà dalt. Jo sóc la que ha organitzat tot, vale? Que ho he fet possible. I llavors posis aquí tu, sí, totes les medalles, vale? I llavors és en el moment, a l'últim tram abans de pujar a la part més alta de la muntanya, no? Ho dic bé. Sí, sí, sí. No, estem a la silla de los franceses i hem de començar a escalar, diguéssim. Clar, i llavors fins aquí ha anat tot bé, però ara necessitem unes condicions meteorològiques molt bones per arribar a dalt, val? I en un moment passa alguna cosa que, bueno, ja es veurà què fem, si pugem, si no pugem, com pugem, i fins aquí ho podem explicar. Hi ha una batalla campal, diguéssim, que perquè comencen a sorgir problemes, no? No direm quins, per no fer spoiler, però a partir d'aquests problemes, doncs elles han de decidir coses, i aquestes decisions costen de prendre, i llavors surt el temperament de cadascuna, en una situació una mica límit, perquè no estan a casa, al sofà de casa seva, sinó que estan en un lloc que els ha costat molt arribar fins aquí, que porten molt de temps preparant-se, i llavors la condició humana es posa de manifest. Ja per la trama, el que veiem és que és gènere de comèdia. És un gènere amb el que us agrada treballar a vosaltres? Sí, home, és molt gratificant, és com terapèutic, com diu la Sílvia. Sortim d'aquí, a part la gent ho viu molt i riu, i sentir-los a riure d'aquesta manera i que vibren tant amb nosaltres és meravellós. És un regal. És molt divertit fer una comèdia, perquè sents el palpitar del públic, no? Quan fas un drama sí que sents el silenci, no? I jo hi estic menys acostumada a fer comèdies, però és molt divertit. Sí, almenys quan arribes a casa devastat, perquè hi arribes igualment, dius almenys he fet riure, no?, a la gent. Ells han rigut, jo ara ploro, però ells han rigut. Sí, és terapèutic pel públic i per nosaltres, tot i que no sempre, o sigui, no tota l'obra és una comèdia. Però, bueno, a vegades riuen de nervis, no? I dels contrastos, també s'ha de saber jugar, no? El Jordi Galceran d'això en sap molt. Escolta, veiem aquí a l'escenari unes roques amb unes cordes per poder-se enfilar, no? A la vostra vida real heu escalat mai? No, jo vaig fer una via ferrata quan tenia 12 anys. I aquí es va acabar la meva experiència. Aquí la professional és la Sílvia. I jo la primera vegada que vaig escalar va ser amb la Sílvia Bel, a Montserrat. Déu-n'hi-do, ho va fer molt bé el dia que vam provar. Jo em vaig cagar al primer tram, no? Ja vaig fer-me caqueta i vaig anar avall. A mi em va encantar. I, de fet, tenim pendent pujar. Tornar-hi. Sí. Tenim pendent tornar-hi, sí. Escalar és molt divertit i s'assembla molt a la feina que fem, perquè has de combinar moltes coses. L'equilibri, en tots els sentits, no només físic, sinó mental, i el trac d'estar en un lloc que no deixa de ser un lloc, entre cometes, perillós. L'escenari no és, no estàs a peu pla de carrer parlant amb la gent, no? Sinó que estàs en un lloc on et sents molt observat. I totes aquestes coses combinades, trobo que l'escalada és un bon entrenament per fer d'actriu. I fer d'actriu és un bon entrenament per escalar. També veig que teniu molt bona química. Molt. No. Ha sigut bueno, ara ja portem molt. El regal de veritat és aquest. I la Míriam, que no hi és, però també. Sí, ens portem molt bé, sí. Escolteu, queda menys d'una hora perquè l'Atlàntida s'ompli per veure-us. Vosaltres, com a actrius, abans de començar una funció, teniu nervis encara? Com afronteu uns minuts abans d'una funció?
amb divertiment. No, és amb tenim moltes ganes, estem... Vinga, vinga, vinga! Però és un nervi bo, no és un nervi limitant, ni és un nervi d'una estrena que dius... No sortirà, no. Sí, et fan com que no puguis ni parlar, a vegades se t'asseca la boca. No, aquí és veritat que des del començament hi ha tanta xarxa entre nosaltres que saps que si et quedes penjada d'un fuet t'ajudaran. És veritat que et sents com molt recolzat i llavors això és com molt casa, no? I teniu algo com els futbolistes, quan entren abans al terreny de joc, jo què sé, que ells han de fer tres salts o... De guerra, sí. Que no te'l podem dir, però el tenim. I, de fet, el públic a vegades ens escolta. I la Sílvia ens va dient, no, però... Que no crideu tant, que ens sentiran. Escolteu, doncs, molta merda, que vagi molt bé aquesta tarda. Gràcies. Gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs, en uns minuts s'omplirà l'Atlàntida per veure Fitzroy i, escolta, les entrades aquí a Vic estan exaurides, però aquest cap de setmana també actuaran a Manresa i alguna butaca, Guillem, encara queda. Doncs ens haurem d'espavilar per veure si podem trobar-ne algun encara per aquest cap de setmana. Això sí, a Vic no podrà ser. Gràcies, Sergi. Fins dilluns, que vagi bé, bon cap de setmana. I nosaltres el que farem ara, hem començat el programa a Vic amb aquesta proposta teatral, però, com cada dia, farem aturada a altres punts de la Catalunya central. Us ho expliquem al sumari. Des del dia 16 fins avui se celebra la Setmana Europea de la Mobilitat. És per això que aquí a Igualada avui, durant tot el dia, els busos urbans són gratuïts, fomentant així la mobilitat sostenible. Nosaltres també agafarem el bus ara, d'aquesta parada d'aquí darrere, perquè a dins ens hi trobarem amb el regidor de mobilitat, en Miquel Vives, i també amb els passatgers que hi hagi en aquell moment. Ens veiem ara mateix en directe al torn de tarda. El Fonollosa celebra el seu centenari. Per celebrar aquesta efemèride, avui els vegencs s'han desplaçat fins a Liverpool per disputar un partit històric. Avui, al torn de tarda, us en donem tots els detalls. Aquesta ha estat la Setmana de la Mobilitat i, com és habitual, a Igualada, la capital anoienca, poder pujar el bus és gratuït per fomentar precisament la sostenibilitat. Aquesta és una de les propostes de l'Ajuntament d'Igualada per promoure aquests hàbits sostenibles, segurs i saludables. I qui ha pujat avui a l'autobús sense pagar és la Mireia. Mireia, bona tarda. T'has colat a l'autobús? Bona tarda, Guillem. Mira, doncs no he pagat, efectivament, és com estranya l'experiència d'entrar i no pagar. I t'he de dir que això es mou bastant, per això m'he agafat, perquè, ull, s'ha d'anar amb compte. M'acompanya el regidor, que també ve amb bus amb nosaltres, gràcies, Miquel Vives, regidor de Mobilitat. Hola, bona tarda, què tal, com esteu? Què tal, gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. Tu agafes el bus, normalment? El faig servir, sobretot quan surto d'Igualada, això sí. Per dins Igualada no, moc o bé a peu o amb moto, sobretot. Avui també l'has agafat, la moto? Avui també l'he agafada. Però els trajectes llargs sí que els faig amb moto, i si no ho faig, intento anar a peu a tot arreu. I perquè com que és el Dia Mundial sense cotxes, però vaja, llavors, si he agafat la moto, doncs... Fet el Dia Mundial sense cotxes perquè no hem agafat el cotxe. Però en tot cas, el tema no és no agafar el cotxe, sinó només agafar-lo quan convé i quan és realment necessari. I fer aquells trajectes que podem fer-los a peu, doncs fer-los això, o a peu, o amb bicicleta, o amb moto, o intentar fer hàbits de vida saludables. Fa anys que des de l'Ajuntament apliqueu aquesta jornada gratuïta del bus urbà just en aquest dia, en el Dia Mundial, sense cotxes. Sí, forma part de les activitats de la Setmana Europea de la Mobilitat i una de les mesures, una de les coses que fem a Igualada des de fa molts anys és tindre un dia on els autobusos de la ciutat d'Igualada són gratuïts. Això ens serveix, doncs, home, per explicar que no tenim cap excusa per no, almenys no provar-ho, i provar, doncs, fer aquestes rutes que ens pensaven que eren molt difícils de fer amb autobús, provar aquest dia per dir, hosti, però sí, realment puc anar a la feina o puc anar als estudis amb aquest transport, que és tan, la veritat és que és molt còmode. Diuen que els igualadins i igualadines són bastant d'anar amb cotxe a tot arreu. Jo sóc la primera que de vegades em costa agafar el bus, no? Sembla que ens queda una mica lluny. No sé què en penses, tu. Els igualadins i igualadines diuen que anem amb cotxe a tot arreu. Sé que és veritat que els hàbits estan canviant i que a vegada els igualadins aprofitem doncs, això, aquesta mobilitat més tova, la bicicleta, el patinet o a peu. I també els autobusos. Us haig de dir que aquest any estem batent autèntics rècords d'ús d'aquest mitjà de transport, de l'autobús metropolità, de l'autobús urbà de la ciutat. Amb la qual cosa, aquesta tendència, si hi era, l'estem revertint, l'estem canviant cap a millor.
estat la setmana de la europea de la mobilitat sostenible, s'han fet altres activitats, altres tallers per aquí a Igualada, per part de l'Ajuntament s'han proposat, oi? Sí, sí, el cap de setmana aquest any ens hem enfocat, cada any intentem agafar una temàtica i enfocar-nos en una cosa. Aquest any ens hem enfocat en la pedagogia amb els més petits i joves. I el que vam fer és, a la plaça de Cal Font, vam muntar un circuit dibuixat urbà, diguéssim, un circuit perquè la gent, els més joves, amb bicicleta o amb patinet, poguessin provar com és un circuit d'aquests i quina seria la mobilitat dins de la ciutat. Això ens van ajudar les agents cíviques i la policia local d'Igualada, que donaven aquests petits tallers i aquests petits cursos, ensenyant això, els més joves, a com circular d'una manera segura, amb patineta o amb bicicleta. Parles de joves i just passàvem per davant de la universitat, del campus universitari, pensàvem que potser pujaria algun estudiant, però és divendres i potser ja no queden estudiants a la universitat. Avui és un dia, sí, és divendres tarda, i continuarem passant, i algú segur que el recollim, però just ara no n'ha pujat cap. Us haig de dir que els estudiants, tant aquí a la facultat com a totes les escoles, són un dels clients més importants que tenim a l'autobús, i en les hores punta estem doblant i triplicant autobusos per encabir-los tots. Això vol dir que realment moltíssima gent va als estudis amb autobús, que és una cosa molt bona, això, tindre aquest tipus d'hàbits més saludables. Miquel, si et sembla, vaig a parlar amb alguns passatgers que veig per aquí, a veure de quina manera fan servir el bus. Per aquí tenim el Benjamín. Hola, Benjamín. Hola, buenos días. Que agafes el bus normalment, tu? Sí, todos los días, casi siempre. Tots els dies, I avui ja sabies que seria gratuït? No, no ho pensava para nada. Es algo inesperado. I què t'ha semblat quan has entrat i t'han dit passa, passa? Súper raro. Normalmente te ven pitjar y ya pasas, pero hoy no. Utilitzes altres mitjans també de transport alternatius que no siguin el cotxe i que siguin públics? O vés a saber, potser bicicleta, patinet? No, de momento solo. Es lo mejor que me pilla. I on vas? Yo normalmente, ahora, voy hacia casa, hacia la estación. Yo de autobusos. Sí. Doncs que tinguis un bon viatge, Benjamín. A veure, per aquí què trobem? Per aquí també hi ha una altra passatgera. Hola. Hola. Parlo amb Vanessa. Vanessa, què tal? Tu primera línia, Sí. Des d'aquí es va molt còmode, oi? Sí, porque me gusta ver la calle. També l'agafes normalment, el bus? Cada dia. I quins avantatges té anar amb bus? Mentre tu estàs al bus, fas altres coses, per exemple... Mira, futbol. Ah, te'n vas al futbol? Sí. I ho sabies que avui era gratuït? Sí. Ja ho sabies i tot? Mira, una passatgera realment informada. Gràcies, Vanessa, que vagi bé al recorregut. Gràcies. Bé, doncs, estem a punt de... Quasi em caic cap endavant jo, però no. Guillem, ja veus, la nostra experiència en el bus està molt agradable. Jo, que normalment vaig amb cotxe, la veritat és que potser m'ho penso a partir d'ara, animar-vos des d'aquí a utilitzar mitjans de transport alternatius o a sortir a caminar. Bon cap de setmana. Gràcies, Mireia, bon cap de setmana. Ella que ha posat en pràctica això, sempre diem que fem un recorregut pels diferents municipis de la Catalunya central i avui fem parada a diferents municipis, doncs avui fem parades i fem el recorregut en directe literalment, Mireia? Gràcies, i això no et passis la parada ara tampoc tu, que vagi bé. El que farem ara és una altra parada, en aquest cas més amunt, més cap al nord, ens anirem cap al Berguedà, perquè el Parc Natural Cadí-Moixeró serà el convidat estrella de la Fira de Santa Tecla de Berga, que comença justament demà. La voluntat és iniciar un nou cicle per reorientat cap a un espai de promoció de la natura, l'agricultura i la ramaderia. A través del següent reportatge us fem 5 cèntims de com es presenta aquesta fira. Som aquí per presentar la Fira de Santa Tecla. Com cada any, la tradició no pot faltar. Les fires és una part molt important de la promoció econòmica de la ciutat. No ens les podem oblidar. I hem de trobar l'encaix aquest entre la tradició i la modernitat i l'actualitat de les fires. Com a novetat important és que aquest any hem convidat, que per això hi ha el Jordi García aquí al meu costat, hem convidat el Parc Natural Cadí-Moixeró, un factor important, un actiu important per la comarca, que ens aporta molt, crec, com a visualització de la comarca a l'exterior, però en canvi que jo crec que té un petit dèficit que nosaltres aquí volem ajudar a revertir, i és amb la visualització que té pel ciutadà i pel berguedà d'aquí, no? Que té
potser pocs visitants, jo crec. El valoren més a fora que els berguedans propis. I llavors nosaltres els hem convidat doncs, perquè ens expliquin el parc, perquè portin part de les seves activitats, que ja ens explicarà el Jordi, i serà doncs, a l'entrada de la fira hi haurà un estand important del parc. És un conèixer aquest espai és important. Pensem que realment doncs, els parcs en general són espais molt importants, sobretot en aquest context actual doncs, de crisis en l'àmbit de la conservació de la biodiversitat, en l'àmbit dels temes de canvi climàtic, i per tant doncs, són importants per aquest aspecte, però no tan sols això, sinó també una mica com a motor de desenvolupament socioeconòmic del territori. Aquest any 2022 doncs, el Parc Natural ha invertit en el territori més de 2 milions d'euros i, per tant, doncs, si tenim en compte doncs, que els estudis a nivell mundial diuen que per cada euro invertit en un espai protegit doncs, generen entre 6 i 8 euros de retorn al propi territori, la importància realment del que l'administració de la Generalitat inverteix a la seva xarxa d'espais naturals és molt important. Però no només això, sinó que una mica els parcs no són només de l'administració, són de tots nosaltres, i per tant una mica aquí aquesta possibilitat de participar a la Fira de Santa Tecla ens ajudarà una mica a apropar aquesta realitat, no tan sols des del punt de vista de la tradició, doncs amb aquesta importància que tenen les activitats tradicionals, la ramaderia, l'activitat diguéssim d'aprofitament forestal, sinó també, diguem-ne, doncs aquesta part més actual d'ús, més social, més lúdic, més divulgatiu que se'n fa d'aquests espais naturals i que en els darrers temps, a més, estem veient que no sempre són prou respectuosos i, per tant, una mica la idea d'aquestes activitats, d'aquestes talles que farem serà per ensenyar doncs, a tothom a com ens hem de comportar la natura, com podem ajudar aquesta natura doncs, a conservar-la i a millorar-la si s'escau, i llavors doncs, això es farà doncs, amb talles per canalla, bàsicament, pensat per nens, però també doncs, portant material informatiu pels adults a través també de plafons que portarem sobre els productors locals, que també és una part important, que fa en realitat que aquesta tradició d'activitat, sobretot doncs, això ramadera, es tradueixi en una activitat econòmica que ajudi doncs, a mantenir a la gent del territori, i per tant doncs, pensem que pot ser una bona plataforma perquè doncs, tots els berguedans i berguedans i altra gent que ens visiti aquest cap de setmana puguin doncs, conèixer una mica aquesta realitat. Bé, doncs continuem el programa, en aquest cas parlant de futbol. Avui Fonollosa viu un dia especial perquè el Club Esportiu Fonollosa celebra el seu centenari i per això aquest vespre jugarà un partit de futbol sala amistós alerta a Liverpool. Un esdeveniment esportiu per aquest municipi de la Bages de poc més de 1.500 habitants, i en Quim Roura està preparant, de fet, un programa especial per fer el seguiment d'aquest partit. Quim, bona tarda. No sé si tu ets molt de jugar a futbol. Bona tarda, Guillem. Jo no ho soc gens de jugar a futbol, per tant aquest programa avui ens servirà una mica per veure com funciona això del futbol sala. Un partit que es podrà veure en directe per Canal Taronja Central, per la tele de Manresa i de la comarca del Bages. Un partit que s'està preparant. Aquí darrere tenim els companys que estan preparant aquest, estan ultimant aquest programa especial aquí a Canal Taronja. I per parlar d'aquesta relació intensa entre Fonollosa i el futbol, doncs tenim nosaltres aquí entre bambolines a la regi d'aquí de la tele l'alcalde de Fonollosa, Eloi Hernández. Bona tarda. Ho dèiem, Fonollosa i el futbol, relació intensa. Intensa perquè fa un parell d'anys vam començar la celebració d'aquest centenari de l'arribada del futbol al nostre poble, l'any 1922, una arribada que en el seu moment doncs, va revolucionar un petit poblet, el cor de Catalunya, un poble rural, amb tot el que suposava doncs, el futbol en aquell moment, i un seguit d'actes que l'actual club, el Club Esportiu Fonollosa, ens ha ofert, que avui tenen aquest colofó fantàstic amb aquest partit a Liverpool, que començarà d'aquí una horeta i que ens té tots ben expectants. Per tant, Eloi, fa 100 anys que el futbol va arribar en aquesta vila de 1.500 habitants, del Bages. Correcte, va ser l'any 1922, segons proves documentals gràfiques que s'han trobat. A partir de llavors es va constituir un primer club esportiu que va tenir una activitat intensa durant uns quants anys. Aquest primer club
es va dissoldre i llavors van venir diverses formacions més, des de l'Unió 4, el Camamilla, els típics partits de festa major, fins que ara fa 6 anys es va constituir de nou aquest Club Esportiu Fonollosa, el qual té una activitat doncs, molt, molt potent, amb aquest equip masculí que avui veurem a Liverpool, l'equip femení doncs, que també està en competició oficial i les diverses escoletes de nens i nenes que estan començant també a tirar endavant aquest esport al nostre poble. Per tant, els nens, si estem petits a Fonollosa, poden fer aquest esport, poden gaudir del futbol, eh? Sí, ara sí. S'està posant en marxa tota aquesta escoleta. Cada cop hi ha més grups, més nens i nenes que hi participen, amb aquest objectiu doble. Per una banda, doncs, fer esport, disfrutar de la salut, dels valors que suposen, en aquest cas, el futbol sala, i per l'altra, fer poble, unir-se i participar en les activitats que hi ha al nostre poble, al nostre territori i al nostre municipi. Un poble Fonollosa que s'ha bolcat en aquest centenari i avui molta part del poble, podem dir, estarà reunida en un restaurant de Fonollosa per seguir-ho en directe. Avui és un gran esdeveniment el que passa, tot s'ha de dir, que l'equip de Fonollosa Futbol Sala es desplaci a Liverpool per jugar un partit, no és normal, no és habitual, és del tot excepcional, per tant, a nivell de poble, evidentment, ha generat molta expectació, ja sigui doncs, amb la gent més propera, amb els jugadors, amb les jugadores que estan aquí també, els familiars, però la resta de veïns, doncs, és un orgull i un honor pel poble, evidentment, per l'Ajuntament, que la samarreta del Fonollosa pugui lluir, en aquest cas, a Liverpool, amb la secció de futbol sala d'aquest equip. Quines altres activitats hi ha programades, si és que n'hi ha alguna, en relació a aquest centenari? De fet, aquest centenari ja fa molts mesos que dura aquesta celebració. Hi ha hagut punts forts, com ara un partit amb el futbol Club Barcelona, de futbol sala, que van venir ja fa un any i escaig a jugar a la pista de Fonollosa. Fa poc s'ha fet un partit amb la secció de futbol sala de l'Espanyol, també. Avui hi ha aquest partit amb el Liverpool i ben aviat ens asseguren des del club doncs, hi haurà una traca final per tancar aquesta celebració que s'ha muntat amb altres activitats que, de moment, es mantenen en l'incògnita. Perfecte, gràcies, alcalde, gràcies a l'Eloi Hernández. Mira, si voleu, entrem una mica en aquest plató d'aquí de Canal Taronja per veure com ho tenim preparat això tot plegat. Res, serà d'aquí a les 8 del vespre, d'aquí poc més d'una hora. S'ha parat el joc, sembla que tenim algun problema tècnic. Bé, en tot cas, el que farem ara és continuar amb el programa. Fa una estona parlàvem d'aquest espectacle de Jordi Galceran dirigit per Jordi Balbel. Començàvem el programa al Teatre Atlàntida de Vic amb aquest inici de la temporada. Fitzroy era la primera proposta de la temporada ahir i avui, aquest cap de setmana, com us dèiem, serà el torn d'en Peyu amb aquesta proposta del búnquer, també amb Jair Domínguez i Neus Rossell. I precisament va ser en Peyu qui va inaugurar fa uns dies de fet, el Teatre Àngel Guimerà de Santa Eugènia de Berga a Osona, i us ho expliquem a través del següent reportatge. Molt bona nit, gent de Santa Eugènia, molt content de ser aquí. Dani, perdoneu, havien dit que quan picava el plateret saltava el confeti, però no més tard, i m'has quedat un susto quasi em mates, hòstia. Tornarem a fer, no patiu, eh? Dic, m'amago, tornem a arrencar, arrenquem bé. Una vegada que venim, i no conto que tornem, tampoc. Som espessos, els catalans.
Doncs qui vulgui veure en Peyu de nou pot fer aquest cap de setmana. Bé, de fet no pot fer perquè hi ha les entrades exaurides a l'Atlàntida. En tot cas, en Peyu tornarà a ser a l'Atlàntida aquest cap de setmana. I el que farem ara és tornar cap a Manresa perquè tenim en Quim, que se'ns ha quedat... hem tingut un petit problema tècnic. Quim, bona tarda de nou. Ens explicaves una mica com es prepara aquesta retransmissió del partit del centenari de Fonollosa. Exacte, exacte, Guillem. Era explicar-vos-ho i que se'ns anés la connexió, però el que dèiem, un programa que comença a les 8 del vespre per Canal Taronja Central, comandat per Carles Joder i per analistes que retransmetran en directe aquest partit entre el Fonollosa i també el Liverpool, un partit molt esperat en aquesta localitat del Bages de només 1.500 habitants i, com us podeu imaginar, doncs és tota una efemèride que es celebrarà avui en un restaurant del poble de Fonollosa. Per tant, tots convidats, la gent del Bages, a connectar amb Canal Taronja i els que no, doncs, per internet, a veure aquest partit, que ben segur serà èpic i serà molt emocionant. Molt bé, Quim, doncs gràcies per explicar-nos una mica com serà tot aquest seguiment, aquest desplegament per aquest municipi com Fonollosa, com deies, de 1.500 habitants, que per avui és un dia històric per celebrar aquest centenari. Gràcies, Quim, que vagi molt bé i bon cap de setmana. I el que farem nosaltres és, doncs, anar-nos acomiadant també. Arribem al final del programa d'avui, com us dèiem a l'inici, l'últim programa de l'estiu, perquè avui s'acaba l'estiu, demà comença ja la tardor, per tant, dilluns tornarem aquí amb aquest inici de la tardor per explicar-vos moltes més propostes. Per exemple, la setmana que ve, què farem? Doncs coneixerem un nou club de judo, en aquest cas a Montesquiu, a Osona, això serà dilluns, o també dilluns serem a Bagà, al Berguedà, on reclamen més civisme i bon ús, en aquest cas relacionat amb la recollida de residus, pel que fa als contenidors. Aquesta i altres qüestions a partir de dilluns, de nou aquí, al torn de tarda. Que vagi bé, bon cap de setmana.